Thank you.
És per un documental, un reportatge dels pobles. Què sortirà el comarca, eh? No. És un programa. Thank you.
Això què és, punta força? Thank you.
Va. TV3. TV3 i no res. No sé quan sortir, no? És que havia vingut quan hi hagués molt més gent, coi. Són les gambes. Canya, canya, té res. Canya, canya. Canya, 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 Ah, per què no? Home, sí, sí. Però hi ha un zero també. No, no. El què, la gamba? No, això, sí, la gamba. Ah, home, 480. Home, miri, li agafaríem 4 quilos i tot. Oh, ja ho crec. Tanto, gas que la mare que va. Tanto, tanto. Ves que el TV3 és molt filmarà. I la 3 i el TV4. Aquí, vull interessar-ho, treu-ho. Si no m'ha de quadrar. No m'aniré de pàgina.